Gir inesperat en la polèmica urbanística que sacseja Banyoles. El que fins ara era una disputa política i mediàtica ha entrat en una nova fase molt més contundent. Aliança Catalana ha denunciat davant el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya la modificació urbanística que permet la construcció de la nova macromesquita del municipi. En parlarem a continuació. Abans, però, no oblidis prémer el botó m'agrada, subscriure't al nostre canal i deixar un comentari amb la teva opinió. Ara sí, posem-nos en context. El 5 de març de 2025, la Sala Contenciosa Administrativa del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya va admetre a tràmit el recurs presentat per Aliança Catalana. Aquesta denúncia, que ja ha estat formalment registrada, té com a objectiu impugnar l'acord del 24 de juliol de 2024, pel qual el ple de l'Ajuntament de Banyoles va aprovar la modificació número 3 del POUM, el Pla d'Ordenació Urbanística Municipal, per qualificar una parcel·la com a sòl destinat a aquest equipament religiós. Aquest canvi urbanístic, que va ser publicat al DOC i activat a través del text refós aprovat el 9 d'octubre de 2024, permet el trasllat i ampliació de la mesquita existent, situada fins ara en un local de la ciutat. El nou projecte contempla un espai de culte de grans dimensions, capaç d'acollir centenars de persones, fet que ha generat preocupació i malestar entre diversos veïns de la zona. Aliança Catalana argumenta que aquest canvi no només s'ha fet sense consultar adequadament els residents de la zona, sinó que també podria haver-se aprovat de manera irregular i amb una clara motivació ideològica. El partit denuncia, a més, que l'edifici es troba en ús des de fa mesos sense disposar dels permisos necessaris i que l'electricitat s'hauria connectat de forma il·legal, segons un espectador que va formular la pregunta en directe a l'alcalde durant una aparició televisiva. Davant aquestes sospites, el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ha requerit ara tota la documentació administrativa relacionada amb la modificació del POUM i l'execució del projecte. El Departament de Territori, Habitatge i Transició Ecològica de la Generalitat, que figura com a part demandada al procediment, haurà de remetre l'expedient complet dins dels terminis establerts. Aquest moviment judicial representa un punt d'inflexió en el conflicte. Fins ara, Aliança Catalana havia fet servir canals polítics i mediàtics per denunciar el cas, però amb aquesta demanda obre una nova via que podria tenir conseqüències reals i immediates sobre el projecte urbanístic. La denúncia qüestiona la legalitat del procés administratiu i, a més, posa en dubte la legitimitat de l'actuació de l'Ajuntament governat per Junts per Catalunya, que ha defensat la mesura com una necessitat col·lectiva per atendre la comunitat islàmica local. Ara, serà la justícia qui decidirà si aquesta macromesquita compleix realment amb la normativa urbanística o si, com defensa Aliança Catalana, s'ha imposat amb opacitat i menyspreant el criteri dels veïns. Mentre els jutjats treballen, el debat continua als carrers de Banyoles i la tensió, malauradament, no sembla que hagi tocat sostre. I tu què en penses? Creus que s'hauria de construir aquesta macromesquita? Deixa la teva opinió als comentaris, prem el botó m'agrada, subscriu-te al nostre canal i no oblidis visitar el nostre lloc web www.xcatalunya.cat. Gràcies per seguir-nos i fins la propera.